Des de la patronal Cecot hem creat el Servei Empresarial d'Acollida Lingüística en Llengua Catalana per a persones treballadores. Us en presentem la 7a càpsula. Viure a Catalunya, segona part. Sistema sanitari i recursos laborals. A Espanya, la sanitat pública abasta les necessitats sanitàries i farmacèutiques de totes les persones treballadores, necessitats que es financen per mitjà de les cotitzacions a la Seguretat Social, a la qual totes les persones treballadores hi han d'estar afiliades, obtenint-hi la targeta sanitària. Hospitals, centres d'atenció primària i urgències hospitalàries formen part del sistema. Tot i que els tractaments farmacèutics són de copagament, la part proporcional dels medicaments que va a càrrec de la Seguretat Social n'és la més rellevant. A Espanya, l'edat mínima per treballar són els 16 anys. Hi ha 4 tipologies de contractes: contracte indefinit, contracte temporal, contracte de formació en alternança i contracte formatiu per a l'obtenció de la pràctica professional. A Catalunya, la llengua catalana és la llengua de comunicació habitual en tot el sistema sanitari i en els processos de contractació. Catacull, Servei Empresarial d'Acollida Lingüística per a persones treballadores, amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.